Aquest passat divendres a la tarda va tenir lloc a l'Auditori de Vandellòs un homenatge al poeta Antonio Machado que va consistir en la lectura de biografia i els poemes més coneguts de l'autor per veïns del poble. La jornada s'emmarcava dins del programa d'actes que l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Vandellòs porta a terme des de principis d'aquest mes d'octubre per tal de commemorar el 75è aniversari de la finalització de la Guerra Civil Espanyola i el traspàs del poeta Antonio Machado. Dins de les jornades que hem organitzat la sessió de jubilats, les primeres dues eren per commemorar els 75 anys de l'exili de la Guerra, i ara, a partir d'ara i el que ve, pues, seran per commemorar també la mort d'Antonio Machado. També fa 75 anys que també va ser mort. L'acte va comptar amb la participació de quatre veïns de Vandellòs que es van presentar voluntaris per recitar poemes de l'autor a la vegada que es projectaven imatges. La propera jornada commemorativa tindrà lloc el dia 7 de novembre amb una xerrada sobre la Guerra Civil al municipi a càrrec de l'Alfons Tejero.